sobre l'Alta Cortada, coneixo moltes persones d'aquí perquè nosaltres algú forma part d'una associació i d'altres havem conviscut moltíssimes coses al barri quan eren quatre, els anys que passàvem eren quatre, els que anaven a les manis i els que eren en teoria independentistes. Per això de la importància del que dèiem abans, vull dir, no ens hem de castigar perquè diem, només hi ha gent gran. Aquí no hi ha només gent gran, però en tot cas són l'espurna i són les braces que farà que la gent jove sàpiga que ha de continuar. I això és molt important. Els satisfactores, ells no sabran ben bé què fer, ni tindran tampoc cap referència per poder tirar endavant. Som molt més importants del que sembla, però molt més. I respecte a aquesta experiència i a aquesta referència que han d'aprendre els joves, doncs, per exemple, quan vas anar jo no m'havia passat mai, però quan vas anar a Montserrat, el dia que va venir el rei espanyol, que també serà a francès, em van detenir. Em van detenir perquè va ser una detenció, no, ja sé que tècnicament no és així, però la brutalitat amb el que van fer va ser desproporcionada. Em van acusar, com ja sabeu, d'haver-li donat un cop amb una canya, segons s'ha de fer un extensible, i una barra de ferro també. Fins i tot algú va dir que portava olos a la motxilla. Van pujar peu, per tant, devien arribar molt malament, des de baix. Em van agafar, em van portar, posteriorment em van denunciar i tot per al fet de que en un moment donat un home de Rais, el nou edat de 84 anys, que amb aquests sí que es fiquen també, doncs si són d'aquests que donaven exemple, anàvem a fer el fill i ell m'ha dit ja, és que el meu fill només feia que agafar-ne els tirants, perquè portava tirants, agafar-ne els tirants, la veritat que era ganyero, perquè no em fiqués amb ells. El cas és que el van tirar a terra, jo vaig allupir-me, portava un pal molt llarg, una cama de tascar, que a la punta és d'un mil·límetre i mig. Imagineu-vos el mal que pot fer, però és alta, i una bandera estelada bastant gran, i l'he portat a tot arreu. L'he portat per tota Europa quan han tingut que ser i molta manifestació. El cas és que van aprofitar que m'allupia per un policia que hi havia a la segona filera, va saltar, la primera vegada que va agafar, la segona vegada la va agafar, va tirar de la bandera i de la canya, i el policia que estava davant seu, doncs, al fer-li així, sembla ser que li va tirar el pinganillo, segons deia ahir. Malgrat que després va anar a Sant Cugat a l'hospital per veure que ja li va dir que era asimptomàtic. Vull dir que no era res. Però el cas és que amb molta agressivitat em van detenir, em van emportar allà i malgrat que jo era conscient de que ells sabien que era mentida, perquè el policia que va tirar la canya era un dels que m'acompanyava o m'arrossegava, i estic segur que també li va dir al seu cap, que va venir en un moment determinat, però això no està gravat. Simplement, i jo vaig veure quan li deia alguna cosa, i quan l'altre policia em deia, no, vostè m'ha donat un cop a la d'això, i a més és que no, dic, no és veritat. Diu, sí, perquè està gravat, que estan gravant. Efectivament hi havia policia gravant al meu costat, però evidentment no va mirar res perquè no va assistir res. El cas és que malgrat tot això em van denunciar. Denunciar amb coses molt curioses, no? Doncs a casa meva no van venir. No van venir a denunciar i jo ja donava fet que jo s'acabaria aquí. De fet, perquè el cap d'ells em va donar la seva paraula de que no em denunciarien. Cosa que ni m'ho cap creure ni m'ho vaig deixar de creure. I vaig tornar, em van deixar allà, em van fer passeillo, rapat, com si fos un delinqüent, no d'aquests que maten a persones o que roben 50 milions d'euros. No, pitjor. Com un independentista, clar, què hi ha a fer? Em van donar el passeillo una altra vegada, em van deixar assenyalant-me perquè veiés que m'estaven vigilant i se'm va ocórrer marxar de vacances. Vam marxar de vacances a la Pallars Sobirà, a la punta de Catalunya, amb un hotel allà a la Vall de Cardós, i un matí, quan baixàvem a esmorzar, anem a esmorzar, que tothom baixava a la mateixa hora, doncs estàvem esmorzant i presentant va venir el director de l'hotel i diu, escolti, que venen a preguntar per vostè als Mossos d'Esquadra.
Això és a la recepció, imagineu-vos dos gossos, un gos, una mossa, amb un gravat de paper que diu que no havien donat temps d'un tipus, per tant, la saben d'enquinallar-ho la mitja hora, que era la denúncia i la citació. O sigui, dura, i tothom baixava, i va almorzar, clar, imagineu-vos, aquella setmana van ser, pues, l'únic bo és que al bufet Iuda, escolta, tu teníem tot el bufet per nosaltres, s'apartaven tots. Però el cas és la vergonya que fan passar i el que devien pensar, vamos, terroristes segur, segur terroristes. I després va tenir la sort de que el Jaume em va aconsellar que em preocupés una mica més. Tant és així que es va oferir al Jaume i al seu company, el Josep Rafas, a portar amb unes condicions molt especials que jo no he pogut accedir a portar-me el cas. I això per mi va ser donar-li la volta a l'autoritat totalment. M'havien adjudicat un abogat, en principi el que és la Caixa de Solidaritat, un abogat que devia tenir molta feina, però ell em va dir al principi de tot que ell, durant 26 anys de carrera, mai a la vida havia tingut l'experiència de que en primera instància, diu primera vegada que treballa, doncs a primera instància arxivessin la causa, que en 26 anys ell no havia tingut, per tant aniríem a judici. Aniríem a judici, després hauria de pactar, jo pensava pactar, renunciar a aquests i jo no he fet res. El cas és que no li vaig explicar, però jo em va donar gaire confiança i gràcies a Jaume que em van portar el cas i a tota la gent que m'ha acompanyat perquè vam fer molta pressió i no em vaig sentir sol en cap moment. La gent, i molta gent gran. I per tant això em va ajudar moltíssim. I em va ajudar tant que quan van anar a judici, a provar amb el jutge o el que sigui, van arxivar el cas lliure, no? Van arxivar el cas perquè els vídeos que tenien, tots els vídeos que tenien, un en concret, demostraven perquè es veia com era el policia que tirava. Ara imagineu-vos si no hagués tingut aquell vídeo. Segons els Mossos i segons el trapero l'altre dia deia que és que no havien vist els vídeos i que no tenien cap vídeo. És una de les mentides més que diuen. En conclusió, em va treure un problema molt greu perquè no hagués pogut posar anys a presó. En cap, malgrat no tinc antecedents ni res. I el patiment de la meva família durant quasi un any que ha sigut increïble perquè a més és molta pressió. Doncs només jo diria que aquí el que sí que hem de demanar a vies polítics i que alguns polítics ho han fet, com el Francesc de Dalmases i d'altres, és el fet de que han de recusar, han de ser més valents contra una policia que no és la policia que nosaltres volíem. No és per la que van lluitar ni la que van dissenyar, perquè aquesta no és la policia. La policia, n'hi ha policies als Mossos d'Esquadra que són persones que s'ho creuen. I hi ha brigades o unitats que estan desproporcionades, que no tenen ànima o no tenen arrel democràtica i amb aquest patirem, perquè no estan formats ni preparats per portar ni armes ni tampoc per tractar amb les persones normals. Vull dir, és absurd que amb unes persones grans, amb unes persones que l'únic que porten són estelades, hagin d'utilitzar tanta violència física perquè són més fàcils. En canvi, amb altres manifestacions, alguna fatxa, això no passaria. Aquesta és la història una mica per sobre, però que sí que crec que hem de fer un esforç i els polítics han de jugar un paper important. Els Mossos no són els que volem i quan una cosa no funciona s'ha de canviar. Què costa? Segur, però s'ha de ser valent. Igual que som nosaltres, no? Anem allà a Montserrat i anem a les manifestacions, però ens hem de sentir segurs. I per sentir-se segurs hem de saber que estem recolzats i que tenim la confiança de que ningú es podrà detenir
o inculpar perquè se li passa o perquè simplement són anticatalans o antiindependentistes. També. I tu on, Doncs ho explica molt bé. Sí. Gràcies al regrupament, primer lloc, per aquesta trobada, perquè ens puguem una mica veure les cares i saber on estem. De fet, l'Oriol, que no ho sabia, resulta que és una mica visionari, perquè vam parlar d'aquesta trobada i no ho coneixíem encara que hi hauria l'episodi dels Mossos infiltrats, i jo crec que després tenim en Jax, que ens il·lustrarà molt bé. Però jo crec que l'accent del que podríem avui parlar-ne tots plegats i sortir molt conscienciats és de la mala qualitat democràtica on estan instal·lats. És a dir, nosaltres hem passat molt ràpidament, evidentment sempre hi ha hagut llacunes, des que va haver el traspàs de guàrdies civils cap als Mossos, des que va haver un cert relaxament amb el que era la formació dels Mossos, com a totes les policies del món, amb una certa qüestió nacional. Mollet, que era una escola de policia referent, ha tingut que en aquest aspecte no se l'ha treballat prou, i això s'ha notat amb els nous policies. Però en tot cas, el que sí que hem passat en molt poc temps és, des d'aquell pre-17 del referèndum i els temps després del referèndum, en el que nosaltres les infiltracions que ens preocupaven eren els de la Policia Nacional, els de la Guàrdia Civil, els del CNI, i ara estem parlant amb normalitat que hi ha una direcció política dels Mossos, i aquest és el tema més greu preocupant, que justifica que els Mossos estiguin infiltrats, posant en dubte dret de manifestació, dret de protestes, dret de reunió, i amb quina cobertura això ho fa. És a dir, el que ha estat més bèstia, tot l'Albert va petar el terçó, és que nosaltres hem tingut el director general de la policia al Parlament assegurant que l'Albert anava amb una porra extensible. I jo he tingut perquè el dia després de Montserrat que vam fer una pregunta, jo tinc una relació molt tensa amb la consellera Parlon, i vaig dir, jo prefereixo no fer-la la pregunta. Ho faig a la Carme Renedo, és una altra companya que també era a Montserrat. Hi havia l'Enato, hi havia la Carme. I malgrat tot, la Parlon va contestar. Em va contestar a mi, dient que nosaltres havíem dit, havíem justificat, va ser molt, molt desagradable. Per tant, no és només que com a independentistes que també estiguem a la situació que som, sinó que a nivell de drets civils i drets polítics, qüestions molt bàsiques que hauríem de tenir perfectament garantides, tenim una cúpula d'Interior, una cúpula de la policia que ho han justificat, que han mentit en seu parlamentària, i malgrat tot no ha passat res. I ara torno al Parlament, hem acabat el ple d'aquesta setmana, hi ha hagut una majoria amplíssima demanant el cessament de Trapero. No passarà res. És a dir, l'escàndol majúscul del que va passar a l'Albert, i que jo vaig insistir molt en els dies següents, perquè el Jaume també ho sap, que això era que va el patiment, vull dir, el que ha patit l'Albert i el seu entorn és una bestiesa. Jo també m'he llevat un dia, m'han dit alta traïció agreujada, que són 20 anys més 8 de col·laboració amb potència estrangera, 28 i estàs al Suprem, i dius, ostres, no? Jo, que el Boye feia broma, diu, tranquilo, no? Que en els països normals los fusilaven. La traïció és bèstia. Per tant, a mi m'agrada molt que t'ho prenguis amb humor, que us pateix molt. Es pateix molt. Jo pensava en els meus fills, pensava, és normal, és lícit. Una cosa és que no ho expressis tant, però, ostres, que això no tingui conseqüències. És a dir, hem fet broma amb la canya de pescar, però si ho penseu objectivament, és molt bèstia que es digués que l'Albert anava amb una poca extensible. Perquè, i ara us il·lustrarà el Jax, no té res a veure una cosa amb l'altra. És a dir, les figures jurídiques que fan servir precisament per fotre l'Albert són molt bèsties. I evidentment que després, gràcies a Déu, jo me'n recordo, pel primer advocat que parlàvem, que jo estava al Parlament i et vaig dir, has de parlar amb ells? Has de parlar amb ells. Que sempre porto clients que et fan ric, Sí. I coro de tu. Per això tu no et cobro, perquè Ignat havia tantes peticions. Sí, tampoc em compta. Doncs, a mi el que em preocupa és que no sigui un escàndol. És que no sigui un escàndol, és a dir, que el nivell de mala qualitat democràtica sigui el que és i que hi hagi un sistema de mitjans i fins i tot un sistema social que,
no passa res. Per això és tan important una xerrada com la d'avui, que sigueu aquí, que siguem aquí, perquè a mi em sap molt greu, que som la resistència. En aquests moments som la resistència. Som la resistència. Els que venim dient és que això no pot ser, és que això no ho podem permetre. I ho hem d'explicar, perquè hi ha una mena d'anomia que és, avui és això, no? Avui estan els titulars, no? Els titulars dels mitjans de comunicació és l'Albiach sí dona suport als pressupostos i no sé què. Hosti, m'ho dius en sèrio que nosaltres hem fet, nosaltres hi podríem ser altres, però és igual, hem fet una proposta perquè la gent que vingui ha de tenir uns mínims de títols en català i tot això, i resulta tots els socialistes amb els seus socis, amb Esquerra, amb Comuns, però amb PP i amb Vox han votat en contra. Hosti, això és un escàndol. És un escàndol majúscul, no? Doncs, quan dic que som la resistència vol dir que nosaltres hem de fer cas del boca-orella, és a dir, hem d'utilitzar molt, perquè hi ha moltes coses que no volen que s'avui, perquè ara es tracta de dormir-nos, ara es tracta de que no passi res, que allò va ser el referèndum va ser un mal de cap, va ser un mal de panxa i que ara tot ve amb aquesta tranquil·litat. És a dir, jo no sé quins països a Europa hi ha que tinguin un govern, més enllà de que no estigui d'acord perquè és espanyolista, que tingui tanta gent en contra, des dels forestals, els metges, els professors, tot això, i no passa res. I quan jo dic mala qualitat democràtica, estic referint exactament a això, i que acostumar-se a això és molt fotut perquè això ve de casa. És a dir, per això he començat parlant del 17. És molt fàcil dir, escolta, la Guàrdia Civil ja sabem, la Policia Nacional ja sabem que són. Els partits unionistes ja que sabeu. A casa hi ha un corrent que jo no sé si és opinió publicada o és línia pública, m'atreveixo a no estendlar d'opinió publicada com l'opinió pública, que intenta aquest punt d'anestèsia, aquest punt de que ja no hi penseu. I és exactament el contrari. Tots els problemes que tenim plantejats, i acabo aquí, en el cas. Tots els que tenim plantejats, tots poden tenir pedaços amb l'autonomia, però només tenen solució amb la independència. I aquest és el missatge principal. És a dir, aquesta mena de rebolió on estem instal·lats és això ja és impossible, no? I ens hem de buscar altres solucions, que és supostos, l'IRA, el PSOE, que dels drets, i precisament jo crec que la resposta més raonable és dir, és que és el contrari. És que amb l'autonomia no tenim ni llengua, ni cultura, ni tradició, ni escola, ni policies. I per tant, l'única resposta és dir, bueno, és que tenien raó. Una altra cosa és que hi ha altres majories i nosaltres hem de lluitar per trencar-les, picar molta pedra i tot això. Però que no té cap mena de sentit, i ara sé que acabo, és que allò que va passar al Parlament, que afortunadament va desaparèixer, és allò de el fenomen Ciutadans i més Arrimadas, que ens deia, deixin de parlar d'independència i parlin de los problemes reals de la gent. Ara que no hi ha Arrimadas ni hi ha Ciudadanos, tenim majories sòlides al Parlament que diuen ara no parleu d'independència perquè hem de parlar dels problemes reals de les. Per tant, jo, el missatge principal, tant si parlem de Montserrat, tant si parlem de les infiltracions, parlem del que sigui, escolta, i tant que hem de treballar avui per demà i demà passat, però si perdem un objectiu d'independència, l'única alternativa és Espanya, que Espanya no és cap a permetre. Bé, no he equivocat jo perquè li he dit, després de que parlessis tu, li he dit al francès, parla tu, que aquests eren els polítics, i m'he equivocat, m'ha deixat el llistó tan alt que ara el difícil de res. Subscric el que heu dit tots dos, efectivament tenim un problema de dèficit de qualitat democràtica important, i centrant-nos en el tema que ens porta, que és el model policial, el problema és especialment sagnant. A l'anterior legislatura al Parlament vam crear una comissió de model policial, jo era portaveu per Junts, i allà precisament el que denunciava és que l'experiència dels advocats, aquest advocat que porta no sé quants anys i et deia això, doncs veritablement és normalment així. L'experiència és que l'atestat policial acríticament es converteix en l'escrit d'acusació del fiscal i l'escrit d'acusació del fiscal es converteix en la sentència. Tot això agreujat, és a dir, una de les coses que denunciàvem és, escolti'm, el morso que ha patit una epinganititis, no?
aquest no pot participar en atestat, perquè està contaminat, tu no pots ser víctima i denunciant alhora, no? Però, entre altres coses, deia, no només perquè es produeix aquest fenomen de traslació, sinó que això s'hi ha d'unir el fet que el Codi Penal espanyol és especialment dur, Espanya ve d'un vell, d'una dictadura, i és especialment dur en matèria d'ordre públic. Jo, parlant de l'assumpte de l'Albert, he explicat moltes vegades, ho he fet també a la comissió del model policial. No sé si recordareu tot aquell lío que va haver-hi a França amb els gilets jaunes, les armilles grogues, 80 i pico morts, poca broma. Però va haver-hi un breu que em va cridar l'atenció, que és que es veu que va haver-hi un citoyen que va llançar un còctel molotov dins d'una gendarmeria i va provocar un incendi. I la notícia, el breu, era que aquest citoyen va ser condemnat a 3 mesos d'arrest. Traduïm-ho al castellà. Audiencia Nacional, Inchobrondo, 2 anys. El Codi Penal espanyol és brutalment dur en matèria d'ordre públic. Si sumem els dos factors, l'atestat dels Mossos, el fiscal ni se'l qüestiona, el converteix en acusació i el jutge ni se'l qüestiona i el converteix en sentència, es produeix el fenomen que un deixeble meu, amb un llibre molt interessant que acaba de treure, ha batejat amb el nom, ha titulat el llibre, amb el nom de El suïcidi processal, que és el que t'aconsellava el teu advocat. Com que la pena que et podrien haver demanat era de 4 anys de presó i això comporta, si passes dels 2 anys, ingressar a presó, i com que efectivament l'experiència diu, ara explicaré també alguna de les dades de per què, que normalment aquests temes acaben en condemna, aniràs a judici segur, i no t'ho deia perquè no s'atrevia, aniràs a judici segur i donat per... i donat per condemnat, no? I potser hem de pactar, perquè clar, molts nanos d'Urquina hora, de coses que no havien fet, perquè sempre agafaven el més perdonet, a l'amic de l'amic del que el que és habitual de l'hermana i no l'agafen, i el que ja té sobre això, però el pobre que és el primer dia que va i que li cau el paquet de Kleenex i s'ajup, no? Aquest és el que agafen i li cau tot el pes de la llei, tot l'escarni que cal perquè som indeptes. I quan li demanen a un nano jove o a un nano no tan jove com tu, li demanen 4 anys de presó, que significa que ingressarà, clar, el terror que viviu, que patiu, demanaven ja, estaves fent les maletes, me'n recordo, que deies quin país no té tractat, etc. no? Doncs, l'escenari d'això, amb un nano jove, que li desgraciaràs la vida si el tens als 20 i pocs anys amb 2, 3, 4 anys de presó, acaben pactant i reconeixent quelcom que no han fet perquè saben que l'escenari d'anar a judici és molt perillós. Som un nano jove també, però tu passar 4 anys a presó, o ni que és el de 2 i mig, doncs és un patiment tremendo per tu, per la teva família, per tot el teu entorn. I a més aquí s'hi afegeix un altre factor, aquest ja és tècnic professional, que els que ens dediquem a aquest negoci des de la meva òptica del dret processal, sabem que els assumptes penals es guanyen o es perden en la instrucció. El teu advocat em temo que cometia un error molt freqüent de guardar-se totes les cartes pel judici oral. El judici oral et permet com a advocat lluir-te molt més, perquè pots fer un discurs molt maco, però quan arribes al judici el peix ja està venut. I per tant, quan tu et deien això i no feia res l'advocat, i abans que contactéssim tu parlaves amb el Francesc m'havia comentat i digue-li que es preocupi, que se n'ocupi, més que es preocupi. Si el tema l'agafem bé i en defensem, podem salvar-lo bé, però si no, t'hauries trobat amb una sol·licitud de condemna de 4 anys i una condemna més que probable. Per això el que vam fer, que és el que intentem fer sempre, és no esperar-nos al judici des de minut 1 intentar ja controvertir, discutir les premisses de l'atestat, i aquí vam tenir doble sort. Tu vas tenir 3 sorts. Primer vas tenir sort que anés a buscar un adult, no perquè sigui més bo o més dolent, sinó perquè tinc molt clar
que havien de treballar el tema des de minut zero, i de fet és més mèrit de Josep Profes que meu el que des del primer moment es fessin escrits, es qüestionés el relat de l'atestat policial. Primera cosa. Segona cosa, perquè vam tenir la sort i tu vas tenir l'habilitat d'aconseguir els vídeos, perquè si no haguéssim pogut tenir vídeos tan clars, no sé si ens hauríem sortit. A part vas tenir un gran acompanyament, però això és molt important des del teu punt de vista emocional i inocu des del punt de vista processal. Podria haver tingut un gran acompanyament i acabat condemnat, com els hi va passar als nostres consellers. Per tant, vas tenir un advocat que és el Rofes, que se'n va cuidar des del primer moment. Vam tenir la sort d'aconseguir els vídeos. I tercer, també vam tenir la sort de trobar un jutge valent. Un jutge valent i un jutge, no diré que sigui integri per aquí ni de conya, però que no era un jutge especialment bel·ligerant en contra. Quan va passar tot allò del Dutet 13 i es deia que segur que han manipulat el repartiment perquè li toqui a un jutge, doncs dic, no, haurien d'haver manipulat el repartiment perquè li toqués a un jutge no contrari, perquè l'estadística el més probable és que toqui amb un jutge que no ens detingui cap simpatia, que ell continua amb un jutge professional, i en tinc prou amb això, i que va ser valent. Vam tenir la sort de tenir els vídeos i li vam fer escrits motivats, i això és el que va provocar que veritablement és insòlid. Jo porto, malauradament per mi, uns quants anys més de 26, vol dir que ja soc bastant més gran que aquest company, em porto menys de... m'espanto. Doncs te foto 43 anys de... perquè em potser-ho molt bé, però porto 43 anys ja d'advocat i sí que hem aconseguit assumptes que no vagin a judici, però té la singularitat de que vam aconseguir l'arxiu després de la primera declaració i a sobre un sobreseïment lliure. La llei preveu dues modalitats d'arxiu. Un és el sobreseïment provisional, que vol dir encara no hi ha indicis, però bueno, queda això amb stand-by i algun dia ja el trincarem i tornarem a reobrir, o lliure, que vol dir, escolti'm, no hi ha delicte, s'ha acabat. Sentència, igual que una sentència ferma, cosa jutjada. Malgrat que la llei estableix amb molta claredat quan toca el lliure, que equival a una sentència absolutòria, fi del patiment absolut, i quan tocaria un sobreseïment provisional, quan no hem obtingut ara suficients indicis incriminatoris, però podrien sortir algun dia, els jutges tenen el cunyater costum de fer-ho com a sobreseïment provisional o no etiquetar-ho, amb la qual cosa sempre quedes encara fins que no prescrigui el delicte, i com que són delictes greus, perquè el Codi Penal, com deia abans, és tan greu, doncs té molts anys amb la certesa. Aquí vam tenir un jutge professional, un jutge valent, i que va decretar que aquesta és la gran singularitat. Ja és difícil obtenir un arxiu sense arribar a judici, però fer-ho amb un sobreseïment lliure, amb la contundència que anem tenint, és veritablement molt addicional. Jo podria fer alguns apunts més de coses que han passat després. Després d'això ve els episodis del Parlament, Crapero parlon, i en què s'hi portaven una forra i tal. Ja no parlo d'aquest, sinó quan el Rius li fa una pregunta a la comissió d'Interior i tant la Parlon com el Trapero diuen que era una forra i tal, quan resulta que ja s'havia dictat l'auto contundent del sobreseïment lliure, no hi ha cap responsabilitat, no va haver-hi cap agressió, no? Però no s'havia notificat, amb la qual cosa, encara tenien cert escapató. Quan després d'això, amb una pregunta al ple, la Parlon torna a dir que l'agressió, no, jo m'he leído el auto, o m'he llegit l'auto, i no diu que no hi hagi no és una cosa molt rara, és quan diu, això no ho podem tolerar. Té dos derivades, o tres derivades, el tema de l'Albert. Primera derivada, no es pot tolerar el que faci aquestes manifestacions ni en seu parlamentària ni en cap altra, però encara menys en seu parlamentària. Això seria constitutiu d'un delicte de calúmnies, t'està atribuint la comissió d'un delicte quan hi ha una resolució judicial ferma que diu que tu no has fet cap acció punible, no? I llavors quan li posem l'acte de conciliació prèvia d'aquell dit. Aquí ens medi el conseller de Justícia, perquè la d'Interior no estava, perquè l'aconsella qui l'aconsella, no? I no hauria de deixar-se de burro, no? Finalment, Miami és que ens demani perdó perquè si no seguirem endavant, no? Ens va demanar perdó,
tu li vas ensenyar a la Parlon l'expressió demanar perdó, no seria, després l'ha utilitzat de forma poc convincent, però l'ha utilitzat després amb el tema dels Mossos infiltrats a les assemblees de docents, no? Però tu li vas ensenyar a demanar perdó. Llavors, a partir del moment en el que demanava perdó, sí que podríem haver continuat tenint acció, però clar, aquest senyor no li posem amb la càrrega. Aquí va haver un error meu de l'advocat, un error comunicatiu, perquè certament la reunió amb la Parlon va ser molt cordial, l'advocada de la Parlon la comenta fa més de 40 anys, tenim una bona relació, ens van fer un caferito, un cafè o una cervesa es compra, no? Aquella era hora de cafè, i després com vaig dir, escolta, la consellera ens ha demanat perdó, i per tant per nosaltres, per tu, tema acabat, nosaltres no seguirem, vaig cometre l'error perquè m'ho van demanar ells i no vaig valorar de posar amb un clima de gran cordialitat. I clar, ja em va sortir tothom dient com que gran cordialitat, talleu-los el coll i no sé què. Escolta, nosaltres no ens toc. Hi havia un altre derivat, és a dir, tu no només no podies consentir que digués que havies comès un delicte quan un jutge ja t'ha exculpat, això seria una calúmnia, sinó que a més tu podries exercitar accions per detenció il·legal més complicat, però en tot cas per lesions. No tenen per què detenir-te, no tenen per què colpejar-lo, de fora hi ha un abús d'autoritat claríssim. No? El que passa que també, ho hem parlat, no sé si és una guerra que et toca assumir i costejant a tu. Al seu moment vam parlar amb l'assemblea, quan la presidia en Misllac i l'assemblea volia encarregar-nos de posar aquesta acció, finalment doncs, vam venir a fer l'assemblea, ha quedat mort. És una acció pública, la podria posar qualsevol, així com la teva de la calúmnia, perquè Llach també em va dir si podia fer alguna cosa, dic no, amb el tema de la calúmnia no pots fer res perquè és el que tècnicament es coneix amb el nom de delicte privat, que vol dir que només la víctima pot exercitar l'acció, però l'altre és un delicte públic, i per tant qualsevol pot exercitar. Per tant, això és una cosa que queda oberta i potser algun dia ha d'haver un col·lectiu que es planteja fer alguna actuació d'aquest tipus. I la tercera, i més important, que tu abans, Francesc, deies, és que hem de canviar el model policial. Vam intentar-ho l'anterior legislatura, però al final no ens en vam sortir. Van fer pinces socialistes amb tota la dreta i algun dels partits dels que s'anomenen d'esquerra, i ens vam quedar en minut. Al final ens vam quedar en la posició més radical, la CUP i Junts i la CUP, perquè torda, perquè recordo quan parlàvem d'aquest tema, jo avançava de la CUP sempre per l'esquerra, no? I llavors no, però això contiu d'ordre americana i això, no? I en matèria de drets és fonamental els avançava per l'esquerra, no? Que em diria, si tu hauries de fer de nosaltres, hauries de fer-te de la CUP. Aquí no tinc prou patrimoni, per temps. Sí, que i va dir a la Donissabadia, al Cornellà, del Carlos Jona, Vanessa, i sí, no tinc prou, ja m'agradaria poder-ne fer de la CUP, però no tinc prou, aquest dia estem en vies, no em podré ser mai de la CUP, perquè no m'ho han prou bé vist. No? Doncs allà ens desbordàvem, però al final quan hi ha una comissió parlamentària, les conclusions s'acaben aprovant per majoria i no la vam tenir. Nosaltres volíem fer-hi un gir de 180 graus, la CUP, que és molt més radical, de Dolors, diu 180, no, 360, es quedarien igual, i que en matemàtica, si la donen a 360, jo diria que segueixes apuntant al mateix lloc, no? Però això és una assignatura que tenim pendent, no? Però, com molt bé deia el Francesc, mentre visquem en un país ocupat en una regió colonitzada, no té solució, i deu haver solució de diferent. Sí, clar. Jo em vull permetre dos apunts que m'he deixat molt breus, molt breus, si em permets. Oita. El primer, Que no serveix si ja ho jo callat. ja ho dirà en Ciutalla o no, però que jo pensava que ell faria més expressió, com ho diu per dir-ho tot en positiu? Hi ha molts advocats que han fet molt bona feina durant aquests anys. Molts.
però el que el Jaume ha fet té un cost... De que has de citar i no hi eres, El que ha fet el Jaume té un cost altíssim. Altíssim perquè no només és els costs pels clients que no han pagat, sinó és el cost que té per un despatx la feina que ha fet durant aquest temps. I l'ha fet sempre de gust, l'ha fet sense dubtar. Jo en aquest cas, que ja portava mans des del 17, i n'hem parlat uns quantes de coses, perquè jo crec que, no sé per què m'agafes el telèfon, però rarament truco per dir-te bon dia. Sempre són, hòstia, Jaume m'ha passat això, per tant. perquè dic, el millor proveïdor de clients que tinc, que bons clients, dic, no li puc no agafar el telèfon, Per tant, jo ho entenc que no ho digui ell, però no és una herència, la neta me'n porto, i el que dona més suquiqui, no és només la tema cordialitat, patrimonial. és que crec que s'ha de posar en valor. I després una cosa que m'he deixat, que m'he fet pensar, em sembla que és molt indicatiu del mal moment polític, del mal moment de qualitat democràtica que viu, és que hi ha un moment que tant l'Albert com el Jaume diu necessitem vídeos. Perquè sense aquest vídeo, la situació de l'Albert seria l'Albert, Aquest vídeo El Robert va tenir un advocat com el Rofes que tenia clar que tenia que treballar, llavors va buscar, vam trobar els vídeos d'un jutge valent. Una opció astral sense qual no, com a mínim un arxiu amb instrucció no l'orienti. I per tant ens hem posat tots a buscar vídeos. Hem de gravar tots. I a mi se'm va acudir una qüestió molt òbvia. TV3 ho va filmar tot. Tot. Però ja no és la nostra. I tenim periodistes, que no diré el nom per no comprometre's, però el Joan el coneix, que són patriotes. I vaig dir, escolta, més enllà del que es va emetre, que les imatges de la notícia no ens eren prou útils, hi ha moltes més imatges. I aquest periodista diu, sí, això se'n diu el brut. El brut és totes les imatges que s'han gravat i que no s'han fet servir per notícies. Diu, això s'acostuma a guardar, les que ens vas dir, uns 6 mesos. Diu, abans era menys, però com la digitalització s'avança tant amb l'emmagatzematge, que ara tenim 6 mesos tot el brut. Molt bé. I per tant, el Jaume em truca i em diu, necessitem això, jo parlo amb aquest altre periodista, em diu, això ho han de tenir, i per tant, formalment, a través del nostre portaveu al Corpo, que és l'Agustí Colomines, fem la petició a TV3, al director de TV3, que ara està amb aquest brut. La primera resposta és, ui, sí, si això ho guarden, sou tranquils, que això ho guarden, això. Evidentment, com us podeu imaginar, la resposta va ser, hòstia, tu, està esborrat, això. Per tant, però jo sempre, com que a vegades, i se'ls adó amb gent com el Jaume o l'Albert, que ho miren sempre tot molt en positiu, hòstia, que estàvem jugant amb la presó de l'Albert. És que estàvem jugant amb la presó de l'Albert. Per sort vam trobar altres filmacions que el van exculpar i, per tant, no era opinar pel que havia passat. Però quan veus aquesta, jo me'n recordo l'Agustí que em va dir, em sembla increïble. Vaig tornar a parlar amb aquest amic periodista, que el tenen, com que és independentista, el tenen a Galeres, també el presenten fent programes de magazins i coses d'aquestes, i em diu, ostres, jo no ho he vist mai, que s'esborri un brut allà. Per tant, ostres, què més il·lustratiu d'això que estem passant? Per tant, que no són paraules de grandiloquents de dir, és la mala qualitat democràtica, vivim en temps bo, és que és veritat. No hi ha una voluntat de, hosti, si ets un independentista, jugues amb les cartes marcades, em pots passar amb mal era, no? I la part positiva és això, no? Que la col·laboració entre tots va fer que trobéssim vídeos, que vam tenir un despatx d'advocats que no va tenir por i no va pensar, ui, no, a mi això no m'interessa, m'interessa és aquest escrit, bon dia, si per fan. I avui he posat en valor les dues coses, perquè una il·lustra molt bé el mal moment que vivim i l'altra il·lustra molt bé que, malgrat tot, vivim un moment en què les resistències i les complicitats funcionen. Potser també hi ha un altre factor que també no és que sigui vinculat amb aquest cas en concret, però és el que estem veient ara. Vull dir, a la ciutat de Barcelona en concret. Vull dir, aquest pistolerisme. Ara feia poc que presentaven el llibre d'alcalde. Exactament. El pistolerisme a Barcelona, doncs, al final Barcelona serà això. Vull dir, no pot ser que cada dia hi hagi... a mi em dona igual que siguin drogues o no. El que em preocupa és que són persones que tenen armes. Vull dir, i que després surti el trapero o la consellera dient que s'ha reduït tot amb el tema de... Sí, que si passes per allà reps. Clar, i llavors és un problema, i és un problema que el tenim molt a prop. S'ha de canviar l'alcalde. És evident que tenia un problema a Barcelona igual que a Catalunya. Són del mateix partit, també, en veritat. Però aquesta
policia que ha de fer treballs concrets per evitar que això es passi, doncs s'ha de formar d'una altra manera o s'ha de tenir en compte un procés diferent. Ho ha dit el Francesc, el tema de direcció política. És que la policia té, i suposo que hi ha 18.000, no? 18.000 hi ha de tot. Té una època on van haver-hi trasbals d'altres cossos i per tant no tenen la puresa en les primeres promocions, no? Però és un tema de direcció política. Clar, és a dir, la policia en un estat de dret li donem el monopoli de l'ús de la força i ja estaré que sigui així, perquè necessitem ordre públic. No pot ser un pistolerisme, no pot ser la llei del més fort i per tant, com a societat, i a més és una garantia dels més febles, necessitem una policia que preservi l'ordre públic i que li donem el monopoli de l'ús de la força. Però precisament per això els hi hem d'exigir un respecte escrupolós exquisit d'aquest ús de la força. No poden haver-hi actuacions desproporcionades. I com que dins de la policia de qualsevol cos hi ha de tot, aquí pot haver-hi un senyor que ha passat-me això que és nadie és perico, no, així va bé, vull dir que està empadat amb la dona, amb el marit, el que sigui, no? Que està de mala llet, que l'han fotut una hòstia i que llavors està rebotat lògicament contra el primer que trobi, no? És possible quan en situacions de tensió algú que té el monopoli de l'ús de la força s'accedeixi. L'estadística no diu, però és que llavors ha de sortir el responsable polític i això és intolerable. Quan a les Maris veiem aquelles operacions que es feien amb les furgonetes, ha de sortir el responsable polític, cessar de forma immediata aquells dos agents, suspensió de feina i sou, aquells dos agents que s'ha vist que han fet un ús desproporcionat de la feina, perquè tenim imatges que ens ho demostren, perquè si no es fa així és barra lliure. És barra lliure, que és el que està passant. Si tens una direcció política que no només no ho censura, que no només no pren mesures, sinó que ho consenteix, que ho avala, diu, no, és que aquest senyor ja se li veu. Això et passa per ser tan alt. A mi no m'hauria passat. No, clar, perquè poses més, no? Si anava amb un estel simple, no sé què, que no pot ser. És un problema de direcció, molt bé, com deies, de direcció política de tots. No? Per això tenim polítics, no? Perquè al final l'administració s'ha d'enfocar cap a criteris o cap a d'altres. I si resulta que els que estan amunt de tot no apliquen aquests criteris de qualitat democràtica, com deia abans el francès, doncs el que està tot va malament. Sí. Obrim un torn de preguntes? Sí? No veiem. No oblideu, ets tu que havies de parlar. Jo vull fer una pregunta, doncs. Oriol, la vols fer tu o la faig jo? La vols fer tu o la faig jo? No, ella Qui va? estava a Montserrat. Doncs vinga. Explica què feies a Montserrat aquell dia. És que a més va sortir a televisió. Una hora que ella està bé, per tant. I et donen una tarja. Bueno, al moment no han de res, no ho sé. Bueno, jo vaig estar parlant amb un policia que l'estava dient contínuament. Tu estem d'aquí perquè que no estàs bé aquí. Jo penso a mi, perquè no estic d'aquí. Estaré davant a te, de la policia. I me deia, sí, jo te dic que te'n vagis, tu mateixa. Si tu no em vols anar, no marxis. Però atenta a les conseqüències. És intolerable. Aquesta actitud col·lectiva, escolta'm, és un dret fonamental al dret de protesta, pacífica, i la policia no sol, per tant, intentar coaccionar-te o convèncer de córrer un perill. És intolerable. En un país veritablement democràtic no passaria això. Impunement. Pregunta meva. A mi el que em preocupa més, si em permets, Albert, no ens coneixem massa, però t'ejo, ja no és el fet de lo que t'ha passat a tu, en el sentit del que diré ara, no? És a dir, ara el Sánchez està acorralat, diuen, totes les telenotícies i demés, per molts casos que estan en judici al voltant seu i demés, i això ho diu sobretot el que té l'M. Rajoy, que encara no sap qui collons és, no? Allò que diuen abans, el que estigui lliure de pecat que tira de primera pedra. Em preocupa perquè en seu parlamentària, com heu dit, el director de la policia i una consellera menteixen.
menteixen. Em preocupa perquè en el primer moment que pillen els 2 Mossos infiltrats en una assemblea de docents, soc docent, ho troben normal. És a dir, bueno, què passa? Investiguem, com tot arreu, no? Tenim les nostres eines i ens infiltrem on sigui per buscar informació, no? I és una cosa normal. A mi em dóna la sensació que el George Orwell es va quedar una miqueta curt en el sentit de dir, no, 1984 no, serà el 2026, però vamos, serà el 2030-2028, Clar, aquesta puc fer el que em doni la gana dels òrgans de govern i de la policia em fa por, la veritat, perquè ho estan aconseguint, en el fons és el que ha sigut tu, Francesc, ho has dit, no? De, hòstia, es quedem nosaltres aquí, però és que no hem de tenir por, l'Albert no ho deia, no? I sí, però clar, al final, veus el que li passa a l'Albert, veus a l'assemblea de docents de no sé quin institut, de no sé quina zona, no? Veus la consellera mentint descaradament i dient que això és més normal i tu dius, bueno, escolti'm, on collons estic vivint, no? Però per això és tan important la mobilització i l'activisme, com deia al principi l'Albert, perquè fixa't que aquest tema comença a canviar a partir de que en Vilajosana publica un article a VilaWeb denunciant, posant de manifest tots els drets fonamentals que s'han vulnerat. I era no més normal, perquè efectivament hi ha un article del reglament policial que permet que la policia, com no, pugui fer feines d'intel·ligència per preveure riscos, no? Però llavors aquest article d'en Vilajosana, que és el que llegeix sempre les taules jurídiques de la Universitat Catalana d'Estiu a Prada, professora de Pompeu, publica un article dient, escolti, això vulnera el dret a la reunió, el dret a la lliure expressió, el dret a la... I és a partir d'aquí que comencen a canviar el discurs. És a partir d'aquí. Per tant, és molt important la denúncia permanent, com a gotes d'aigua que sembla que no tinguem força, però al final doncs, moltes gotes foraden la roca, no? I hi ha un aspecte, de la roba que explica ahir el Jax, però hi ha un aspecte que és per l'únic, i disculpa, que em sap greu que ha quedat tapat, i és que, i no crec que sí per casualitat, és que Montserrat és una victòria. És una victòria brutal. Montserrat és una victòria brutal. No sé quants d'aquí érem, però hi va haver un moment. Van venir 3 vegades. La tercera vegada que van venir des de la Guàrdia Real, que anaven vestits de negre, amb cotxes negres i amb motos negres, van venir a demanar explicacions als Mossos. O sigui, no els hi caria al camp. O sigui, Podem anar a protecte i no ens hagin matat a tots. Aquests tios estan acostumats que se'n van a Astúries, se'n van on sigui. El rei... La tercera vegada que van venir, te'n recordes que van venir aquells a les motos? Estaven enrabiats com una sola cosa. I sí, érem tots grans i més de 50... Però va ser un èxit, aquella operació de l'Assemblea. Va ser un èxit. De fet, massa i tot, perquè hi va haver uns quants que vam pujar pel camí aquell, que ens podíem estalviar, fins a la pancarta podíem haver pujat en cotxe, però estava molt ben organitzat. Va anar molt bé. El Bugó va entrar per la porta d'enrere, no va poder entrar per la porta principal, i jo crec que aquest és el segon missatge de dir, hosti, la victòria final de l'Albert és molt important, però Montserrat va ser una victòria perquè, a més, si m'ho permeteu, ostres, clar, estem acostumats al milió de persones, 300... I efectivament a Montserrat no eren tants, però estaven molt ben organitzats i va ser un èxit estrepidós. I va ser un èxit, sobretot, que hi havia una premissa, i és que no ens movia. No ens movien. I això els Mossos ho van veure molt clar. I la Guàrdia Real, que en aquell moment era la màxima expressió d'Espanya en aquells moments, hosti, que està pujant el Borbó, està pujant el rei d'Espanya, m'esteu dient que haurem d'entrar per una porta... Doncs sí. I per tant, ostres, i tant que hi ha totes aquestes d'això. Però un missatge que no expliquem prou i que hem de refermar en ells és que Montserrat va ser una victòria extraordinària. I aquesta no l'hem de deixar mai de bo. I que el terme que deia d'haver al principi, que al final no podem defallir la mobilització, perquè de vegades petites mobilitzacions, no? Doncs tenen èxits importants. I ja sabeu que parlàvem, vull dir, allà la majoria de l'únic que la yoga. Però la majoria eren gent gran. I per tant, allà es van quedar, no van tenir por. És quan algú intenta justificar el tema de quan van declarar la independència, és que la gent tenia por. Nosaltres no teníem por,
No sabia el que passaria, d'acord? I poder eren, jo què sé, temerosos, però no tenien por i vam estar allà. Si va haver algú que després va fer altres decisions a nivell més alt i es va deixar allà plantats, doncs aquests que li busquin la pessigolles. Hem de tenir memòria, per saber el que pacten ara amb els socialistes, per cert. Per tant, però nosaltres estàvem allà i la importància que estan dient de no rendir-se mai. Siguin grans o petites les accions que fem, són fonamentals. Cada pas que donem és un pas cap endavant. El secret és que no hi ha secret. És que som els que som i amb els que som hem de fer el que puguem. Tots els camins són bons per fer camí. Però has de saber on va i on volem anar és a la independència, no? Doncs no ens escalfem el cap, que rebrem segur. Però a mi en tots els anys que porto, i porto des de 18 anys i ja tinc 58, no, 68. Jo 68. Imagina, no m'havia passat mai una cosa així tan agressiva, però n'hi ha altres persones que li passa en els events. Els que volen fer-se ells és por. Això és que t'ha dit a tu. Poden discriminar. Clar. Que no hi hagi un criteri. Perquè a tu sí i a jo o al revés. Perquè sí. I de fet, l'Albert és de maig més pressió d'això, perquè tu vas tornar amb aquella ferida que et van fer quan et van detenir, no te'n vas dir me'n vaig al cotxe, m'han fet mal, eres per allà. I m'han anat dir com que eren detingut. I sí, m'han portat allà vos d'això i estaves amb la sang aquí. No se'l pot acudir en cap moment de dir em vaig a casa i matar. Ni compte. Magnífic. Però bé, que la veritat és que és impressionant la capacitat que teniu. Impressionant és que no ha hagut cap país al món que hagi fet el que hem fet nosaltres. Si parlem de l'1 d'octubre és una gran victòria, però el que deia Francesc és que Montserrat va ser una gran victòria. O sigui, vam aconseguir el que potser 50.000 persones no ho haguessin pogut fer, perquè no ho haguessin arribat a dalt. Nosaltres vam fer que entrés per la porta de darrere. Vull dir, hi eren 4 gats. 4 gats que bueno, doncs eren 4 gats. I ja està. I tocava rebre... De fet, jo vaig viure fa 2 o 3 setmanes que va venir al Palau de Pedralbes, que no sé quina conya feien, i que jo tinc el despatx en un costat i la facultat de dret a l'altre, no? Per tenir, passo sempre, quan vaig a donar classe, torno a la classe, a vegades per dins dels jardins o per deixar una guia. Estava acordonat tot, o sigui, no em van deixar, van fer entrar per l'altre carrer d'allà, És a dir, probablement perquè estaven els cames d'això van fer un despliegue al·lucinant, Al·lucinant l'última vegada fa 2 o 3 setmanes que va venir aquest senyor. Ja està allò. Sí, jo vull fer la pregunta, aviam, sobre el que diu l'Albert, hem de continuar endavant, no ens hem de punir. En cas que ens passa el que li ha passat a l'Albert, quins passos hem de seguir com a advocat i vosaltres com a diputat? Ja hem dit, sempre que anem a qualsevol mobilització hem de procurar tenir imatges, documentar-ho, perquè l'Albert va sortir bé, en bona part gràcies a que teníem imatges que demostraven que era el que li estaven. Per tant, avui en dia tots portem una càmera sobre el mòbil i hem de procurar tenir les imatges de tot. I segona cosa, cal tenir més que un bon advocat, un advocat que se'n cuidi. Perquè malauradament moltes vegades o perquè cobra poc o perquè ja va amb aquests anys i com que amb 26 anys no he aconseguit res, doncs ja seràs el 27è fracàs, no? Es tracta de batallar. Els temes s'han de batallar. Clar que té costos això perquè és molt de feina, perquè al final aconseguir això vol dir que has de poder mirar tots els vídeos, fer la descripció, fer escrits, anar parlant amb el vol dir que dona molta feina i a més això per un despatx d'advocat és incòmode, no? Perquè no és més però s'ha de fer, vull dir que no es tracta tampoc de que sigui un advocat especialment brillant o no, treballador. És més un tema de treballar-se els temes, de no refiar-se a cap moment de judici oral o hores perquè ja estàs condemnat. Perquè si l'haguessin jutjat a Barcelona,
les coses podien haver anat tot. No, va dir, però és que a Barcelona no és diferent. Em van jutjar a Manresa 5, Si l'hagués tocat a Manresa 4 o 6, potser hauria estat diferent, això és una tòmbola, no? Toca el jutge que toca, i no és que els de Barcelona siguin millor o els de Manresa, cada un és... A Barcelona hi ha indústries estupendos i d'estos de perillosos, i a Manresa o a qualsevol lloc igual. Però, clar, també si li dones la cosa molt documentada i l'escrit molt contundent i molt ben motivat, ajudes el jutge a ser valent, que se li vagin 4 indicis de coses, però això primer necessites tenir el material. Si no pots discutir, però si ho discuteixes, sí que des del punt de vista teòric la prova de càrrec ha de ser suficient per desvirtuar la presumpció d'innocència. I per tant, si a l'atestat el mosso està dient que va haver-hi agressió i ell està dient que no, no n'hi hauria prou si no hi ha una prova més clara de que s'ha produït el fet delictiu. Però l'experiència ens diu que té aquesta presumpció de veracitat, que no té respaldament legal, però es parteix de la premissa que són servidors públics que no tenen cap interès en mentir i que diran, per tant, objectivament els fets com van succeir, i la paraula del mosso té molta més credibilitat, perquè a més hi ha una cosa, ara ja anem a fer una classe de tercer de màster, hi ha una perversió del sistema, que és que el Conveni Europeu de Drets Humans i molts convenis internacionals estableixen com a derivada de la presumpció d'innocència de les garanties processals el dret a no confessar-se culpable. Però a Espanya i a altres països continentals, però a Espanya de forma molt singular, s'ha malinterpretat per aquest fantàstic tribunal constitucional que tenim, amb el sentit de dir que aquest dret és dret a mentir, no? I això és una doble perversió, perquè si vostè té dret a mentir, no en crec res del que digui. Això als països anglosaxons no passa. Els països anglosaxons, mentir davant d'un tribunal és un delicte de perjuri. A Espanya hi ha el delicte de fals testimoni si és el testimoni qui menteix, però l'acusat se li permet el dret a mentir. I llavors, com que vostè té dret a mentir amb la seva defensa, el que vostè digui és que no val per res. Això acaba sent una perversió. Els convenis internacionals el que tenen és el dret a no autoincriminar-te, a no confessar-te culpable, a no aportar tu les proves que t'incriminen, però no pots mentir. De fet, el que el Clinton quasi costa el càrrec només embruta la cotxinada aquella de la cortina, és haver mentit davant del gran jurat quan va dir que no havia mantingut relacions amb la Levinsky, això que quasi li costa l'impeachment. I a canvi, a Espanya, la perversió és doble, perquè com que tens dret a mentir, a partir d'aquí tu digues el que vulguis, que no m'ho creuré, i a canvi un mosso que té l'obligació de dir veritat i que és un servidor públic, me'l crec, no? Té una altra perversió, que a més que quan estàs en aquella situació que si sí, que si no, per donar-te més garanties, si tenen quantitat d'imputar. Una cosa és la feina de les notícies, és que de l'estigma públic que comporta la imputació. Però això és una perversió també, una altra perversió del sistema. Només una cosa. Quan vaig parlar la primera vegada amb l'altre advocat em va dir que lleva el judici tal i qual i que jo no declarés, que ja s'ocupava ell, jo no digués res. Quan vaig estar amb el bufet del Jaume, i vera que jo vaig veure el que havien preparat, que jo sóc un ignorant tècnicament, vull dir, me vaig adonar que ja havien passat moltes més coses i n'hi havia moltes més raons per justificar la meva innocència. Per tant, això ja em va tranquil·litzar moltíssim. Però el primer que em va dir és, tu digues la veritat. Es declara i contesta Tens tot. dret a callar, tens dret a mentir, però al final has de convèncer un jutge, que és el que té a les teves mans, de si vas a judici, que hauria estat en un altre tribunal, o no. I llavors has de convèncer, no? I si només t'aculls amb una cosa formal, el meu dret a no declarar i tal, doncs te'n faces de casella i te'n vas a judici. I el fiscal, que no perdrà 2 minuts el fiscal en fusellar el que diu l'atestat policial i convertir-ho en els fets que t'incriminen. I llavors donat per condemnat. Encara que
Provindana el Déu parlat. En el cas del Trapero, jo no sé si el Trapero era una ciutat de l'estat des del principi o si és el que es va traient després. Però des d'un punt de vista de professionalitat i des d'un de vista humà es podia bé entendre el canvi que va fer en un moment determinat, no? I que acabés al·legant el que va al·legar per salvar el coll perquè tenim la situació dentada. Es pot arribar a entendre inclús doncs, que i fins i tot reconèixer que són vesticuís i que en honor a aquesta professionalitat els socialistes el torressin, no el van posar. El que no es pot permetre de cap forma i ha quedat com un porc indigne és la situació aquesta de jugar-se la llibertat d'una persona innocent amb aquesta indecència en poden fer la part del pal de soltat, no? Però que s'hagi posat al servei d'adoptar el seu amo d'aquesta manera és la pecada absoluta. No sé tu, Francesc, que l'havies conèixer més en el nivell del procés, si és realment aquest ciutat que volia ser o si va ser... Jo personalment haig de reconèixer, i això en Jaume ho sap perquè ja ens començava a veure prou, amb els atemptats del 17 d'agost, no el Trapero en si mateix, que probablement allà sí que ens vam equivocar. El moment polític que vam viure va ser d'absoluta descol·locació de l'estat espanyol i aquest exemple magnífic de capteniment policial a Catalunya. Va ser la suma de tot. I l'1 d'octubre també. L'octubre també, sí. L'octubre també, que és tot el que parlo del mes anterior, del 17 d'agost, perquè primer que els espanyols, els que ho devien saber, callaven, això sí que té molt per explicar, això tenim 3 hores més que podria explicar, els que ho sabien callaven, i el que eren els comandaments intermitjos i tot això no sabien què estava passant i anaven perduts. Fins i tot va haver un moment que el ministre de l'Interior espanyol va donar per acabada l'operació i si recordeu, en Joaquim Font va dir no, encara hem d'acabar unes coses, hi havia més coses per fer. L'actuació va ser tan impecable, perquè objectivament va ser impecable la reacció i l'actuació, I les explicacions. i la de l'Estat va ser tan fora d'allò que es van acabar reunint a la delegació del govern. O sigui, el 17 d'agost vam actuar pràcticament com un país independent. És a dir, es van reunir en aquella sala petita allà al carrer Mallorca de la delegació del govern i tot això. Per tant, jo sí que en tenia una imatge d'aquell moment positiu. Com explicava la Jaume que ho completarà, ostres, jo crec que també l'1 d'octubre és molt diferent tenint dels Mossos, que la por és evident, ja està, és objectivament cert que funciona així. Sí que amb el temps s'ha de demostrar, i com deies tu, ho has explicat molt bé, s'ha demostrat que, i l'operació Gàbia del 8 d'agost o la president Puigdemont és la màxima confirmació d'això, que hi ha un sentiment creixent a dintre la cúpula dels Mossos d'ens vam equivocar. No? Ens hem de fer perdonar per l'Estat. Nosaltres som una policia autonòmica espanyola i hem de formar part d'això. I això no és només en Traperos, en Sallent, és molta gent que ha actuat amb aquesta idea de ens hem de fer perdonar. Ens hem de fer perdonar tot això i sí, és veritat, això ho hem de dir. I tenim col·laboracionistes. Hosti, el conseller Elena com a conseller d'Interior, i ara parlem de l'apagón, és una deixació de funcions completa. No només pel que fa el 8 d'agost, sinó perquè contínuament deixa que la direcció dels Mossos la porti la cúpula dels Mossos, que és el pitjor. I això arriba al màxim paroxisme quan posem un policia de director general de la policia, que no pot ser. I aquest és un error molt gran. Per tant, hi ha la dimensió nacional que ho és, i després la pròpia evolució dels Mossos durant aquests anys, i efectivament tot el meva culpa que caigui, perquè suposo que no vaig ser l'únic. Deixa'm fer un apunt amb això, molt interessant el que dius, no? Jo no sé, no ho sabrem mai, si veritablement el Trapero tenia un pla per detenir el hegemoni al govern l'any 17, o diu després per intentar quan veu que li estan demanant 9 anys de presó per intentar exculpar-se, no? Però si fos això segon, ja, amb l'Albert he dit que vam tenir sort amb el jutge, però vam tenir molta més sort amb Antoni Trapero, i ella defensava el César Puig, que era el màxim responsable polític, secretari general
del Departament d'Interior, per tant el que estava just immediatament a sota del Quim Forc, el judici aquell de la cúpula d'interior. I allà vam tenir la sort de que va haver-hi un canvi intern de la composició del tribunal i vam passar d'una sentència que havíem perdut 2-1 a una que vam guanyar 1-2. La ponent va quedar en minoria. La ponent va quedar en minoria tan emprenyada que va fer un vot particular de 400 pàgines en majúscules. Ha d'estar molt emprenyat. Has fer un WhatsApp en majúscules, fer 400 pàgines en majúscules, has d'estar molt emprenyat. Per això vam tenir un cop de sou i efectivament es va tocar la ponent al Ramon Saez i va haver-hi un canvi de magistrat i això. Però fixeu-vos també la tòmbola que és tot això, no? Perquè al final la participació dels consellers i els Jordis al l'inici del Suprem no és la mateixa per a de la cúpula policial a l'Audiència Nacional. Hi ha diferències, però diferències que no justifiquen que en un cas ja es condemna i a l'altre absolució. Si els raonaments de la sentència de l'Audiència Nacional els apliquéssim a la sentència del Suprem, estarien absolts. Si els raonaments de la sentència del Suprem els apliquéssim a la sentència de l'Audiència Nacional, estarien condemnats. I això va ser perquè vam tenir la punyetera sort de que va haver un canvi de composició de la sala i un tema que si anàvem a perdre 2-1, vam guanyar 1-2. Cosa que és molt preocupant des del punt de vista de la qualitat democràtica, que depenguis d'això. Que, clar, quan això ho expliquem als col·legues de fora, no ho entenen. Aquestes infografies que fan els diaris dient sector progressista, sector conservador, quan un país europeu nomenen amb algú per ser magistrat del Suprem, del Constitucional, és perquè és algú que té un prestigi com a jurista indiscutible, no hi ha portes giratòries, no voldrà tornar, només té el seu capital del seu prestigi jurídic, va deixar fent vendes, que dicten una sentència, això genera una doctrina abstracta, més allà del cas concret, que servirà per casos. I per tant, a sobre, tu ja m'has sentit a dir això, no? Que la justícia a tot arreu se la representa amb la imatge d'una dona amb una vena als ulls, no? Perquè no jutja qui té davant o no, jutja el fet, no? I he dit alguna vegada que la cúpula, amb alguns sectors importants de la cúpula del Poder Judicial, la justícia no és que estigui amb una vena als ulls, és que està cegada perquè està cada al sol. Entre activistes i estem el dia 10 de maig, que el Sant Pare ens farà i d'ajuna la família i irà a Montserrat. Vull dir, teniu previst alguna cosa a Montserrat que ve la cuia espanyola? No sé si ve la monarquia espanyola, no sé quins actes fan això. Farem algun acte independentista per buscar alguna cosa favorable del Sant Pare i contrària de l'Estat? Que no. Vull dir, sí que és la canya a punt. Què se'n deia? Igual que la consellera Parlon, quan va anar, es dirigia a mi també parlant d'altres temes. Jo soc com vosaltres, d'acord? Jo crec que això és, potser el francès sap més coses i si no, les organitzacions a les que pertanyem tots, que serà l'ANF, serà el Consell de la República i seran altres organitzacions, com vosaltres mateixos, els que organitzaran coses. En aquest moment jo estic... No, Escalvat, no. Dic que en aquest moment no estic preparant això. Molt bé. No estic preparant això, Què estàs preparant? perquè passen moltes coses a Catalunya i a Barcelona. Jo crec que és un bon senyal que no sapiguem. Jo ho dic honestament, si ho sapigués no ho diria, igualment. Però que no sapiguem si ja s'està retornant res o no, i crec que ha d'escorrer-s'ho cap a una cosa, sí que en aquests moments hi ha una o dues organitzacions que poden organitzar això amb cannabis i que, com has de passar aquest dia, quan això sapiguem ens activarem. Jo vull aprofitar que tenim el francès i
per tornant al tema polític, de que es dic que estaven estasiats poc o pensa de passar pàgina. Tota la popularitat s'utilitza. Esquerra Republicana ja està clar que tirar, no sé si ens tirar la tovallola, però ja no, ja s'han deixat, no sé si s'han deixat convèncer, però ja... El sector està mínimament majoritari d'esquerra. Exacte, però està passant. O no, ja ho sé que no és esquerra sencera, però està passant. Ja ho atacant, no? A tirar un tuet, per sentir. Jo som militant de Junts, llavors acupido que... De Barcelona? No, de Marès. No passarem mai al Guimarães, primer portant la gana però és que anem a tenir que tenim un... Ara està, per les últimes eleccions va quedar molt, molt igualat. Va repetir un president que és de passar vàgida. No ens compliquem i Zales voy a sembrar el post. no ens compliquem massa, fem política que interessa a la gent, això, els municipis de Guaresma. Llavors et vull preguntar que com ho veus, això? Si ens hem de preocupar o com veus això, sí? Reagrupament ens convocava per parlar això. Ara jo tinc cap penguria a parlar-ho, perquè com que ho faig a casa meva, jo tot l'avantatge... Per això t'he començat Així, que així aprofitar. Així van les coses, jo sempre vaig de cara, el Jaume també ho sap, i no hago mai de respondre res. Jo crec que estem en un moment polític en què ens toca a tots, que els independentistes ens toca en el nostre pan quadrat defensar aquesta posició sense excuses. Doncs uns ho fan des de l'Assemblea, jo ho estic des de Junts, jo conec alguna persona que ho fa esquerra, però és molt important que mantinguem aquesta línia. Perquè a tot arreu, en alguns llocs més que altres, hi ha gent que s'impregna d'aquestes ganes de dir, ostres, que causa. Jo crec que tenim un moment polític que, i ara sí que parlo més de casa meva, que jo crec que ho diria positivament, que ho hem d'aprofitar molt més. És a dir, el dibuix que tu has fet, què t'està dient? Que hi ha una carretera, hi ha un carril central immens per l'independentisme. Un carril central immens. Perquè tenim la solució, tenim la resposta i paradoxalment tothom se'n va fer altres coses, no? I per tant hem de ser extremadament militants a l'independentisme de forma quotidiana, de forma desacomplexada. Mira, no ho preocupés, però perquè l'estic especialment orgullós i m'ha de posar un valor. Ens va venir l'Institut d'Estudis Catalans fa més d'un any i ens va dir, escolta, no pot ser que no siguem Acadèmia Nacional, perquè si no un dia es prendrà, nosaltres hem de ser considerats com el que som i com el que volia Prat de la Riba, com el que volia Puig i Cadafal, l'Acadèmia Nacional. Hi ha molta gent, a tot arreu, que deia, això que ens en sortirem, perquè clar, vol dir que hem de... Potser acabarem convencent la CUP i Esquerra, però no en tenim prou ara per trobar això. Estem picant pedra. Ahir vam aprovar que l'Acadèmia Nacional, perquè clar, és que l'Institut d'Estudis Catalans resulta que és l'única acadèmia nacional que està a la Unió Internacional d'Acadèmies Nacionals i en canvi a Catalunya no tenia reconeguda. Per tant farem una llei de 2 articles i ahir vam començar, és una lectura única i ho tindrem. No me'n vaig per les branques, d'estol del que em dius. El més fàcil és deixar-se no segar per la corrent. Però és que és una corrent que ens porta al pedregar, que ens porta al precipici, que ens porta... És que no ens porta enlloc, de debò. És a dir, per sort o per desgràcia, quan abans deia que som la resistència, és que no hi ha ningú darrere vostre. I la llengua està en perill, oi tant està en perill. Però la llengua pot tenir un futur esplendorós. Però està en perill, però pot tenir un futur esplendorós. L'escola catalana està en perill, està molt en perill. Està molt en perill. Però al mateix temps pot tenir un futur esplendorós perquè venim de molt enrere, perquè l'escola catalana tenia... I això ens passa amb tot. Estem en un moment en què jo crec que si ens surten les coses bé, ens farà molta il·lusió de dir, hòstia, Barcelona era un caos, i va arribar el Jaume Lorenzo Cleries i va donar la il·lusió. I de cop i volta no sabem què va passar i tenia un candidat, no que era independentista, sinó que cap i casal, no sé què. I això ens passa a nosaltres a cada organització de barri... No hi ha batalla petita, com deia abans. No hi ha cap batalla petita. I és molt important que tinguem aquesta, perquè si mires el panorama, tu dius, estàs preocupat. Mira, no ho sé, me n'ocupo. Jo no sé si em preocupo, però me n'ocupo. Perquè segurament si ens ho mirem, diu, hosti, quina mandra. No? Però clar, jo
Et veig a tu, Marista, hòstia, està a totes les mobilitzacions. Jo crec que se'n va, A les culturals, jo crec que són 6 bessores, però ja ens envien. Però està a totes les mobilitzacions, a tots els actes culturals, també perquè hi ha gent, però vull dir, hi hem de ser. Que llavors, què passa? Hem de guanyar, però hem de guanyar a casa. Hem de guanyar a casa, també. Per això dic, cadascú en el seu pam quadrat ha de fer la feina. Ha de fer la feina. Perquè també té una cosa, quan perds democràticament és una puntada, però perds. però si no lluites per segurs. Mira, doncs, i creus per això que som junts pot ser encara un valor segur? Jo crec que jo em miro honestament, jo m'afeito cada dia al mirall, em miro honestament al davant i dic, jo crec que la feina que estic fent aquí és útil i va això. I tinc la sensació que a vegades en debats que està la cosa cap aquí o cap allà, puc ajudar que a la balança vagi. A mi em queda molt... El Jaume també era en aquesta reunió, la reunió que vam fer a Brussel·les amb el president Puigdemont, diu, escolta, en aquella època ens deia, jo només us demano una cosa, que cada cop que decidiu una causa, honestament diu, això m'acosta o m'allunya de la independència. I és el filtre perquè pas tot el que faig a nivell polític, de condicions, és l'únic que faig. Llavors, no. Però sí, no. A mi em seria molt fàcil, només dir, hosti, és que els comuns són uns valors i esquerda. Jo miro a casa meva. I tinc tanta feina a casa meva, però no tinc ganes de que Junts deixi de ser el que jo crec que ha de ser, que és, no? Que la lluita principal és la lluita per la independència. Jo si mai he tingut un company que em diu, sí, d'acord, però com que ara és impossible, perdona, o m'he pensat tu? De debò, però em surt, m'he pensat tu que és impossible? Com ja ens oirem els altres, no és que no sigui possible, és que és imprescindible. És imprescindible, perquè, és clar, si efectivament nosaltres som marmessors de la nació en el sentit de que, hosti, nosaltres sabem, l'Oriol i jo, si sabíeu, som cosins. Nosaltres vam tenir un avi que va anar a la presó per fer conferències en català, que era un patriota de pedra picat. Jo en sèrio puc renunciar al meu patrimoni lingüístic, però no per res, perquè el meu avi li va donar la meva mare m'ha donat a mi, jo en soc marmessor i haig de donar al meu fill, i jo no vull ser la generació. I per sort o per desgràcia, nosaltres som la generació que ho pot guanyar tot, però també que ho pot perdre tot. I el guanyar tot té moltes carències, però com a mínim el que segur que hem de fer és perdre-ho tot. I estem aquí. O sigui, el Parlament és lamentable. El Palau de la Generalitat, jo sempre miro a ser positiu, però ara m'heu engegat. Al Palau de la Generalitat es parla del pati de los naranjos. La majoria d'assessors que hi ha allà són espanyols. Jo parlo en castellà. Sí. Jo aquí ja parlo en castellà. Li parlen en castellà, clar que sí. I per tant, jo sabia que políticament podia haver de lluitar contra gent que s'estimava diferent al meu país. Que és quan jo intentava entendre amb l'esquerra i amb l'equip. S'estimen diferent al meu país. Però és que ara tenim un govern socialista amb el suport de socialistes i esquerra, però que aquest govern no és que s'estimi diferent al meu país, és que s'estima un altre país. És molt diferent. S'estima un altre país. I viu amb una molèstia, tot això, les rèmores aquesta del català, de la lluita, ara vol posar nacional a l'acadèmia. Doncs sí, i ens ha tocat a nosaltres. I per tant, jo insisteixo en totes les xerrades que som la resistència. I la lluita petita que deia el Jaume, hòstia, el català no canvia de llengua. A mi em sap molt greu, perquè a vegades, mira, aquest matí m'ha passat. I era molt bona noia, jo ja ho veia. Però jo no canviaré. Em sap molt greu, jo no penso canviar la llengua. I fa molta mandra muntar un merder per esmorzar. Mira, em sap molt greu, t'ha tocat a tu. Jo no penso canviar la llengua. I si això ho multipliquem, la paradoxa és que en moments en què teòricament tot és molt més difícil, jo crec que ara hi ha més consciència lingüística que mai. I ara puc acabar en positiu perquè no m'agrada mai acabar així. Jo com a membre de portaveu d'Exteriors em vaig apuntar a la part del Correllengua, que hi havia les delegacions d'Escòcia, del País de Gales, hi havia saharauis, hi havia diferents nacions d'estat. Vam sortir de Mallorca amb Pau Claris fins a la plaça Albó. Jo feia molt temps que no veia tanta il·lusió, tanta gent gran, tanta gent jove. Va ser brutal, el Correllengua està en porta. Què ens vol dir el Correllengua? Que ens falta la causa. Va haver-hi molts anys que teníem una causa, que teníem un objectiu molt ben de fer-ho. Probablement el pitjor que fem des de les institucions i des dels partits, que no sabem vestir aquesta causa amb nom i cognoms. El Correllengua ha estat un èxit extraordinari.
i sobretot demostra el que els independentistes, tots els que estem aquí, no parem de repetir. Que probablement hi ha gent enfadada, hi ha gent decebuda, hi ha gent... Però mai hi ha ningú que et digués que era independentista i que ara no ho sí. Jo no em cui. Bueno, sí, home, els il·lustres, perdó. Sí, sí, em refereixo de fase de nova faig, I per tant jo estic segur que ens falta aquests punts, que hem de tenir aquests girs. És molt difícil. Hòstia, el Maresme és molt... No, però vam estar força. Vam estar a punt. Molt poc. Molt poc, no sé si van ser 20 vots o 12. Vam anar... El que es diu les militar. Va, clar, no, jo seguiré. Però just això, i fa vam estar a punt de... Que sigui... Precisament no, això no és això, És a dir... Si vols em fas callar, Jaume? El Jaume també va haver un un moment que va dir no, saps que també poso un ordre al despatx, no sé què. Jaume, és que potser Barcelona necessita. No sé si Barcelona amb de Cepita, que això seria tenir... Soc una mica marxista, però del Groucho, no? Nada, jo un mentre plego perquè, i així i després el president Puigdemont, perquè en despatx se m'estava ensorrant, no? Per mi té un gran cost. Jo també em van oferir fa 8 anys el cap de Barcelona i tenia una situació professional i personal que no m'ho podia permetre, vaig dir que no. Llavors vam quedar que aniria de cap a les europees. I tothom estava d'acord. Que cada gent amb el Puigdemont, entre Morga i el Capellista estava d'acord en Torra, la Laura, l'Artadi, el Ace, la Pascal i el Gonveí, eren moments que no sabíem què érem, no? I de fet, va haver un moment que la meva dona diu això no pot sortir bé perquè tothom està d'acord. Per tant, matemàtic és així, no? Vull dir, quan tothom està d'acord és impossible de sortir bé, no? Llavors, al final, m'acaben tractant el Puigdemont va cap a Europa i això, em demanen que vagi a Madrid a negociar l'amnistia i la derogació del Codi Penal. En aquell moment vaig acceptar les bases amb l'ascens, no? Però després ja no va poder tenir més recorregut i els 8 diputats que teníem llavors repitaven absolutament res. Si van servir les bases, m'han quedat les bases perquè després de la següent legislatura amb un diputat menys, accés, per si tinguéssim aquesta força, poder aconseguir. Vaig aconseguir a rebot una cosa que t'ha anat molt bé a tu i a nosaltres, que és una reforma que no van caure de la llei d'enjudiciament criminal que cobrava fi de les investigacions prospectives, perquè ho estaven matxacant, obrien... La Laura va caure amb això, perquè van dir fins que el trobem alguna cosa, no? I vam aconseguir, i llavors hi va passar... Jo vaig citar Sant Agustín, i això li posa molt en allà, no? Que va dir que el procés penal és una pena en si mismo, no? Llavors amb aquesta vam aconseguir acabar amb això. Després vaig venir al Parlament d'aquí perquè jo tenia un gran cos, no? I arribaven a dir que li va Puigdemont un diu, guanya més a Madrid, Dius, jo perdo una fortuna a Madrid i a Barcelona, però puc dir una meravella el després. I quan estava aquí va haver un moment que era un tema de subsistència, no m'ho podia permetre, Jo tinc 6 fills, però que viu aviat, però això són 6 fills únics, cada d'ells és fill únic, No, això té un cost, tinc pressió per escolets, no? I per tant no em va quedar una altra en aquell moment, però efectivament a l'octubre s'ha publicat això, vaig estar amb Puigdemont, que si en parlant, a policiats parlem, us he dit al cap d'un missatge i tal, però feia molt que no estava tot un matí allà amb ell, vam parlar de moltes coses i vam parlar de Barcelona, i vaig dir, jo vaig haver de plegar, no perquè em desanimés, perquè em desmobilitzés d'indepes, sinó perquè és una necessitat, però jo segueixo estant disponible per la causa i a veure he pogut reordenar amb el despatx i estic amb veta i força i així, bueno. Ara breu anunciaré ja públicament que prenem pas a optar a les primàries, però estàs aquí, o els que són de Junts no són de Barcelona, no? Hi ha algú que sigui de Junts Barcelona? Vine aquí que m'esperes alguna cosa, que et parlo amb vosaltres, no? Perquè necessitarem un de recolzament, no? Ya tengo el completo, solo he pogut.
però vull dir que necessitarem primer obtenir els avals i després guanyar les primàries, perquè aquí hi haurà una... Diem? Un 20% del... Sí, però això suposo que serà fàcil perquè qualsevol militant serà molt fàcil i qualsevol militant podrà avalar a tants candidats com vulgui, no és allò que si avales amb un ja no l'altre, no? Bueno, segons aquí no, hablaré. Segons aquí no, creo. No, però vull dir que això facilita les coses perquè, clar, jo no em formo part de l'estructura, no soc de vídeo, no estic al grup municipal, no? I anar part de remear les coses, per remear les coses primer de guanyar, jo dic que soc a semis ara, i per les semifinals i he de guanyar les primàries per passar a les finals, no? Ja li deia l'altre dia a un periodista que em preguntava el proper alcalde de Barcelona es deia Jaume i és perquè hagi parat i el Collboni i jo perquè és que no hi ha altra possibilitat, em temo molt que no hi ha cap altre candidat amb capacitat de desbordar David Collboni. És una tasca difícil però es pot aconseguir i hem de ser tapatudes en ara aquesta onada, queda un any, no? Primer s'han de guanyar les primàries, no? Per tant necessitaré avals i vots per aquestes primàries, els que sou militars de Junts a Barcelona, els que no segur que en coneixeu algun, feu-me un ball també, sisplau, i perquè hem de repartir això, perquè sí, veritablement Barcelona és cap i casal i s'ha de... Són les petites o grans o mitjanes victòries, no? Tot ajuda, no? Però entre tenir una ciutat compromesa amb el projecte de país o no tenir-la, el canvi és abismal.